12 i 12, seguim en directe al magazín de Ràdio Sant Feliu. Moment d'obrir la nostra secció en col·laboració amb la Biblioteca Montserrat Roig. Des d'allà ens arriba la bibliotecària Alei Ardanuy. Què tal? Hola, bon dia, molt bé. Molt bon dia. Sí, molt bé. T'has mullat venint? Els peus. Els peus només? Una miqueta, sí, perquè vaig amb el paraigües i ara encara cauen quatre gotes. El més important, com cau la pluja? Perquè de vegades, depèn de com cau, ja pots portar paraigües. Acabes que no... xop, si no, està caient prou bé, prou sí? Vertical. Prou vertical, eh? No, no, sí. No ho fan diagonal. No. Molt bé. Ni m'ha mullat el material que porto, també. Que menys també. Mal. Sí. No, perquè aquest és un altre tema, també, eh? Sí, sí. Els llibres. Avui vaig encarregada. Com sempre. Sí, sí, llibres i revistes. Avui porto revistes. Molt és que bé. No havia portat encara revistes i a mi m'agrada portar moltes coses. Aquí. Ve sempre carregada, la Lea, l'hauríeu de veure. Sí, bueno, si mireu per YouTube ho veureu. Eh? Aquí tot, totes sí, sí, sí. Les revistetes. Més arribar, teniu aigua? Ja, hem vingut assedegada, això sí. Doncs sí, avui en principi és com l'últim programa, no?, de la temporada, tot i que potser aquest estiu fem alguna cosa sí, més. Sí, exacte. Vale. Però diguem-ne que és com l'últim programa formal, sí, no? Seria amb aquest sí, format. Sí. Exacte. Doncs aleshores us he portat una miqueta especial, ja que ja acabem les ja hem acabat les activitats, gairebé com aquell qui diu, queden quatre coses, i les exposicions i tot, també... La biblioteca també a vegades funciona molt amb el curs, realment, però també moltes coses amb l'any, per tant, per als treballadors és una bogeria. Però diguem-ne que ara tanquem moltes coses i aleshores avui portaré una cosa diferent. I ara que entrem en el període que moltes persones gaudeixen de vacances, dic moltes perquè hi ha gent que no, vull dir, però per aquells que sí, que tenen la sort, o tenim la sort de gaudir de vacances a l'estiu, si ets de les persones que us agrada buscar informació o preparar uns viatges o sortides abans de marxar, doncs recomanem que també facis una ullada a la secció de revistes de la biblioteca, perquè allà hi trobareu diferents títols que us poden ajudar a preparar els vostres viatges o escapades o sortides d'un dia, ni que sigui, i ja et dic, tan llunyanes com, i exòtiques com d'entorn més propers. Justament tenim varietat i de tot tipus. Les revistes, a més, que nosaltres sempre ho diem, quan venen a buscar guies, poden complementar la informació i, a més, moltes vegades destaquem que tenen informació més actualitzada, molts cops. Cert. També tenen una gran quantitat i qualitat de fotografies, que això a vegades no ho trobem tant a les guies, i articles amb contingut més de fons que ofereixen un contrapunt a la informació més pràctica, que potser es troba més a les guies. No? Aquí, a vegades, t'expliquen la història d'aquell castell de Budapest, què tal. I avui, llavors, us portem una selecció i us anirem explicant una miqueta què podeu trobar. Molt bé. Començarem amb la revista Viajar, d'acord? Aquesta revista, jo no, fins que no he fet la secció avui, que de fet me l'ha fet, m'ha ajudat una companya, l'Eva, que porta tot el tema de les revistes i en sap un munt. Aquesta revista té 46 anys. És a dir, s'edita des del 1978. T'has quedat una mica sorpresa, oi? No, és que clar, jo el 78 tenia dos anyets. Pues mira, I quan tenia dos anyets, deixa'm tu, que és un incunable, això. Aquesta revista és de les més veteranes, va començar a publicar el 78, com he dit. Ostres. I es definia en el moment del seu naixement com una revista de viatges, rutes i aventures, i realment, en la seva essència, segueix mantenint-se fidel a aquesta idea, tot i que s'ha anat adaptant als nous temps, i és una revista de referència del sector. S'adreça a un públic conscienciat, exigent i molt interessat en viatjar. És a dir, aquí no s'està per romansos i la gent que l'agafa ja sap el que ve a trobar. De fet, et posa aquí la primera revista espanyola de viatges. Sí, sí, no, és que... En fan bandera. En fan bandera, home. Penseu que ara també una revista, moltes vegades nosaltres ho veiem això, no? Doncs tenim un munt de revistes que ens arriben. Hi ha revistes que, malauradament, avui en dia duren molt poc. És a dir, hi ha coses molt bones, però que... Pues no tenen, suposo, el finançament suficient, la publicitat, el que sigui, o cauen les editorials o com sigui, i costa molt mantenir-se. Per tant, mantenir-se 46 anys, això és un premi, vull dir, molt bé per aquesta revista, perquè realment costa moltíssim. Aquesta, doncs això, com us deia, té un format de molta qualitat, trobem articles de viatges i de destinacions mundials, o sigui, des d'Espanya, Europa, i realitzats per fotògraf i viatgers de prestigi. Alguns dels que han escrit aquí, perquè feu una idea, podríem trobar, per exemple, a veure, Bernardo Achaga, escriptor, o us agradarà més o menys, jo dic els noms perquè a vegades també, però el Fernando Sánchez Dragó, el, qui més, l'Ana Puertolas, Manu Leguineche, perdó, Javier Moro, Soledad Gallego Díaz, o sigui, són una sèrie d'alguns escriptors també molt, molt coneguts que han escrit aquí alguns articles. En l'últim, per exemple, en el que ens ha arribat aquest mes, doncs hi ha un extens reportatge sobre París, arrel dels Jocs Olímpics d'aquest estiu, no? Sí. Una mica així. Les Illes Cook, que és un destí paradisíac del Pacífic, o un especial de creuers, propostes per sortir a la muntanya, motels de carretera, molt interessant, i una escapada a la ciutat d'Osca. O sigui que ja veieu que
París, Òscar, motels, o sigui, això tracta de tot. Potser per això també s'ha mantingut, perquè toca de tot. I amb unes fotografies també realment molt, molt boniques, sí, de molts indrets. Sí, sí. Jo sóc de les que busco revistes, moltes vegades, quan vaig a algun lloc, perquè sempre hi ha aquella cosa diferent, aquell article que dius, jo què sé, me'n recordo quan una vegada buscant i vaig trobar de Nova York, pastisseries. Hi havia uns articles sobre pastisseries. Doncs, això no, a la guia potser te les destaca, però allà t'explicava el per què, on estan i tot. Clar. Es fa com un... És una altra, sí, sí, una altra manera de trobar informació molt interessant. Una molt coneguda també, i molt generalista, que també té els seus anys, ja té 25 anys, celebra, és la revista Viajes National Geographic. Aquesta ja, només amb el nom National Geographic, jo crec que tothom, i ja té un prestigi també. En aquesta, doncs això, hi trobarem articles, consells pràctics per escapades curtes, com viatges més llargs per Europa. Mireu aquí l'Acròpolis, de... d'on és això, a veure. Té pinta de... Això és Grècia, no? El Partenó, sí, sí, exacte, però veus... És que fa un tipus d'articles en les revistes que, ja et dic, que jo sóc bastant fan de trobar aquí. I a més és que està sempre molt actualitzat, en el corazón de Atenas. Sí, sí, amb unes imatges que donen ganes d'anar-hi. Sí, no? Sí. No, tu quan veus aquests articles també et dius, ai, tinc ganes d'anar aquí. Sí, a les guies no ha passat, al País Basc, francès. Aquest està molt bé, justament també el vaig mirar fa poc, el mira la revista. Bé, doncs, a la revista aquesta, per exemple, l'últim número... Doncs hi havia doncs, un reportatge sobre Botswana, però també Malàsia, Noruega, Normandia, Turín o Cádiz. Sempre barreja, fa més aviat tipus el món a Europa i alguna coseta d'aquí del territori. I, bueno, com us dic, ja té el segell de qualitat de National Geographic, que, per tant, és de les més agafades, també. Molt bé. Però perquè tot no sigui de fora o en castellà o que, no, que ens toca menys, també portem cosetes d'aquí al voltant. També tenim viatges i sortides per Catalunya, per exemple, una revista també molt, que ja té uns anys i té prestigi, és el Descobrir, que abans es deia Descobrir Catalunya. Sí. També això passa, ens canvien els noms de les revistes. Els que cataloguem, no sé si algú sap què és això de catalogar, però els bibliotecaris cataloguem, que és agafar les dades principals, posar-ho en un programa, base de dades i tal, quan ens canvien els noms de les coses... És una moguda, perquè clar, si busques el Descobrir Catalunya ja no trobes perquè ara es diu Descobrir, en fi. Doncs aquesta li han canviat el nom, coses que fan. I es publica des del 97, i és un també dels nostres clàssics de la secció de revistes. És molt xula també aquesta, la veritat, perquè a més fa molt tipus històric. O sigui, t'explica, mira aquí, per exemple, Parada i Fonda, els millors llocs on gaudir de la tradició gastronòmica catalana. I surt aquí ja, que estem a l'estiu i a mi no em vindria de gust, però surt aquí una escudella. No sé què dir-te, jo, aquesta escudella. Una escudella que té una pinta que dius, posa-me-la. I llavors et va fent aquí la... Bueno, t'explica una miqueta llocs on menjar. Menjar tradicional català. Doncs això, és un, normalment hi trobem un dossier central monogràfic sobre un tema, articles breus sobre natura també, arqueologia, esdeveniments culturals o festius, que això està molt bé, notícies d'actualitat, propostes de ruta i això, tot amb informació de l'àmbit geogràfic dels països catalans. I, per exemple, l'últim número hi ha coses tan random com doncs, parlar del Maresme, no? Del passat, de història, també dels indians, els pescadors, els mariners, turisme, o també ramats de camins. És una ruta circular que recorre diverses comarques del Pirineu, però amb el Pallars, la Ribagorça o Aran, i recrea la ruta que van fer els escriptors Josep Maria Espinàs i Camilo José Cela, doncs, també t'ho explicant aquesta revista. O després un article que es diu Terra cremada sobre les conseqüències que tenen els incendis sobre els boscos. Vull dir que escolta'm, aquí tens per lectura per molta estona. I tant. Que també bé. Com a lectura, vull dir... Per, sí, sí, sí. No cal només anar a viatjar per... Cultureta, no? Cultureta, sí, sí, totalment. Sí. D'aquestes que després és el trivial, ets un crac perquè saps. I la revista Turisme també seguim amb Catalunya i Andorra, que diu aquí. Aquesta, doncs, és... Aquesta fa poc que la tenim a la biblioteca i és relativament recent, és del 2017. I són articles que no són molt extensos i això, amb informació pràctica, doble pàgina sobre Catalunya i sobre Andorra, que també sempre ens la tenim aquí al costat i una mica oblidada. I l'objectiu és donar a conèixer doncs, això, el turisme de proximitat, ciutats grans i petites, indrets desconeguts o coneguts, una mica posar en valor la riquesa de la nostra regió, el patrimoni, els museus, les festes, esdeveniments. I, per exemple, doncs, a l'últim número hi ha des de la tradició de les enramades per Corpus de Sallent o el Museu de l'Exili de la Jonquera o fins i tot rutes per la natura per Andorra, no per Ordino i tal. També està molt bé, aquesta. I ara canviem una miqueta a les dues últimes, que ja són també un altre rotllo. Format gairebé butxaca. Això és un és ideal, aquesta. Mireu, és que és un... Jo diria que és com un dinar 5, no? La meitat d'un... Més o menys. No arriba, una mica més gran. Aquesta es diu Grandes Espacios, Turismo
Activo. Si ets un amant de l'anomenat turisme actiu, no? És a la biblioteca trobaràs aquesta revista, que amb més de 25 anys d'història, que cada mes et proposa activitats de la natura, bàsicament, i descobrint racons interessants i desconeguts d'Espanya. Doncs són números monogràfics. Uh-huh. Aleshores, normalment se centren en una zona geogràfica o potser en un tema concret, també, i pots trobar-hi de tot, des d'articles informatius, propostes concretes, d'activitats de senderisme, cicloturisme, vies ferrates, barrancs, canyons, no? L'últim número, per exemple, que no és aquest, és que els últims els tenim disponibles, però això no porto l'últim. Ah, sí, exclosos, perdona. Això no sé si se sap, però les revistes el que fem és la del mes actual no es pot agafar perquè la pugui consultar tothom allà a la biblioteca, i les que es deixen endur a casa en préstec, que també alguns encara no en són conscients, i no, que et pots endur una revista a casa com un llibre, són les dels mesos anteriors. Per això jo avui he portat les que estan ja disponibles, que són les dels mesos anteriors. Doncs aquest mes en sortia, doncs, per exemple, està dedicat a la zona de la Rioja, de la Sierra de la Demanda, que és un espai protegit, pertanyent a la Serralada Ibèrica, i bueno, t'explica una mica. Però aquesta que porto aquí, doncs, és Picos d'Europa, que aquesta segur que d'aquí dos dies no hi és, perquè és un dels llocs on moltíssima gent també va a l'estiu a fer sits una mica de la muntanya. És preciós i està aquí al costat, com aquell qui diu, i és una meravella. Doncs aquest està dedicat allà. I per acabar, perquè clar, hi ha gent que viatja de totes les maneres possibles, no? Amb qualsevol transport, però últimament es porta molt. Camper. Sempre es porta, però ara aquí encara més, últimament trobo, el tema de les autocaravanes. Bueno, perquè està tot molt car, no? I al final amb l'autocaravana doncs ja tens l'hotel, el dormir i el menjar més o menys mig assegurat. L'hotel sobre rodes. L'hotel sobre rodes. Doncs hi ha una revista que es diu, o sigui, que tracta això, no? Que és Autoc o Autocaravanes, té com aquest títol, i que en els darrers anys, doncs, això, hem viscut un gran creixement, de, com dèiem, del caravaning, com a forma alternativa de viatjar o fer turisme, i aleshores doncs, els amants de viatges d'aquest tipus, amb aquest estil, tenen aquesta. És una revista hereva de Camping y su Mundo, és que és molt friqui el món aquest de les revistes. Camping y su Mundo. El Camping y su Mundo. Era una revista que es va publicar del 85 al 2016, i aleshores el 2016 va canviar de nom i va reorientar el seu contingut més cap a autocaravanes, ja no tant cap a càmping, sinó cap a caravanes. I és molt fric tot això. I aleshores, doncs això, us ofereix reportatges sobre rutes, escapades per fer amb caravana, experiències de viatge, rutes, perquè també és un món, moure't d'aquesta manera. Avui en dia hi ha moltes aplicacions que et diuen on pots parar, on sí, on no, com fer-ho. Els serveis que hi ha. Sí, però bueno, aquesta està bé perquè també doncs, et dona recursos i sí, està bé sempre. I molta informació que pels amants d'aquest tipus de manera de viatjar, doncs està molt bé. Molt bé. I fins aquí crec que hem fet un bon repàs de... Sí, home, hem viatjat bastant, de les revistes de viatjar i com us dic, ja està. Des de si sou de preparar-vos un viatge o si us agrada, com dèiem, la cultureta i descobrir coses d'altres indrets, jo recomano sempre molt les revistes, que a vegades les tenim allà com oblidades. Estava pensant en aquesta, la de Viajar, la primera revista espanyola des del 1978. Clar, penso... Encara queden coses per veure, per visitar? O potser en aquests anys han repetit alguna, però segur, des d'un altre punt de vista? Perquè, clar, és que... Han de tenir una base de dades dels temes que ja han fet. Sí. Brutal. És que, clar... Sí, el que passa és que, clar, com us deia, com que és informació al final actualitzada, és cert que ho pots enfocar moltes coses des de diferents punts de vista. Al final, potser has fet una ciutat, però ho has enfocat des del punt de vista de museus. I ara ho enfoques des del punt de vista de, jo què sé... per exemple... Si té... Galeries d'art. Galeries d'art, sí, o sigui, o del menjar, no? Doncs realment jo crec que, i igualment segur que si busquéssim, potser la del 1993 tenia un article molt igual que aquest, però, clar, com que no les hem llegit absolutament totes, doncs mira, no passa res. I t'imagines aquesta gent que les col·lecciona? Bueno, sí. Si tingués tots els números de... Sí, no m'ho imagino, és que segur que hi ha algú que ho té. Hi ha algú que hi ha gent que té... Doncs també hi ha el risc. Si té tots els números de Viajar... Les revistes, és aquest tema del manteniment, que costa, és un tipus de paper que es fa malbé bastant sovint. O sigui, això també ho han de saber la gent que ho recol·lecciona. S'han de mantenir amb gens d'humitat, s'ha de vigilar molt. Bueno, aquí ara ja em surt la cosa, la vena de bibliotecària de conservació. Però sí, ja segur que hi ha gent que conserva. Segur. I canviem de tema ja i anem una mica a les recomanacions. No sé com anem de temps. Bé. Sí? Vinga. Doncs avui, a la secció de recomanacions, porto com tres cosetes, que les tres són molt, molt recomanables i que, a més, han guanyat o estan nominats a premis. Que
El tema dels premis, a veure, el tema dels premis és com tot, hi ha tot tipus de premis. Hi ha premis que són més, com el Planeta, per exemple, que al final és una propaganda i la qualitat potser a vegades és més, queda una miqueta més així, però després hi ha premis més petitons o fins i tot amb, que les donen determinades entitats amb un renom que, la veritat, tu saps que si allà han donat un premi és que segurament val la pena. I avui us porto tres llibres amb tres premis que jo personalment he llegit, que jo, intento jo sempre recomanar coses que he llegit, perquè si no és com una mica... no es recomana igual. Aleshores, avui, aquest... us porto un còmic que es diu Patos, que jo vaig llegir l'estiu passat, que tu el veus, sí, Sílvia? Sí. És, té, a veure quantes pàgines té, perquè ja no sé, 430. És un senyor, còmic. No és molt ideal per portar la bossa per anar a la platja, però jo sóc de les que prefereixo reniar-me i no. Portar-lo. No, però bueno, jo anava amb cotxe i llavors el portava. I me'l vaig llegir aquest estiu i em va encantar. I quan l'altre, fa poc, el mes de... quan va ser el Saló del Còmic, que jo no me'n recordo quan va ser ara, fa un mes i pico, li van donar un premi i vaig dir, home, és que no m'estranya. I aleshores vaig dir, és perfecte, el recomanaré aquí a la ràdio. I aleshores, doncs això, us porto aquest còmic, que es diu Patos, 2 anys en les arenes petrolíferes, que és de la Kate Beaton, publicat per Norma Editorial, una gran editorial que sempre encerta. I és un còmic autobiogràfic, premiat això al Còmic Barcelona 2024 com a millor obra d'autoria estrangera. Normalment al Còmic Barcelona es premien gent del territori, però sempre hi ha un premi d'estrangeria, d'obra estrangera, sí, publicada, evidentment, en català o en castellà aquí a l'Estat. Doncs aquesta és la que ha guanyat i aquests premis són votats per professionals del còmic espanyol, tenen com a objectiu promocionar i reconèixer els nostres autors i autores i també donar suport a les editorials que aposten per la seva obra o per obres, com en aquest cas, de fora. I per també mostrar la riquesa i diversitat del còmic que hi ha avui en dia. Bueno, és un bon reconeixement. Us poso un context sobre qui és la Kate Beaton. Es tracta d'una dibuixant de tires còmiques de fama internacional. Potser aquí no la coneixem, però arreu és molt coneguda. I ella, això, és coneguda bàsicament per aquestes tires còmiques. I aleshores ella ha fet el salt a fer la seva primera obra còmic sobre la seva experiència en una petrolera. I el tema és que aquí no hi ha humor. Sí, no té, és com si ara aquí tinguéssim una persona que fa tires còmiques, no? Una Fablita Banana, i de cop i volta et fa un llibre d'un tema duríssim que et deixes com, un moment, però aquesta noia mai no estic acostumada a llegir això, no? Doncs ha sigut un xoc per moltíssima gent i és la seva experiència en una petrolera. És una obra valenta i molt recomanable. A veure, aquesta noia, que és, com dic, un relat autobiogràfic, és de natural de Nova Escòcia, al Canadà. Aleshores, allà va passar 2 anys a les plantes petroleres, que n'hi ha, bueno, a la regió canadenca, és un destí molt habitual pels aquells que busquen feina, no? Té molts recursos, vull dir, la terra, hi ha moltes petroleres, i aleshores el que fa molta gent és anar-se'n a treballar en aquests llocs que estan aïllats, no? I on bàsicament hi ha homes, i per guanyar diners d'una forma fàcil. El que passa és que, clar, implica potser estar-te 2-3 anys allà, que amb prou feines tens dies de vacances i amb prou feines marxes allà, perquè recordem que Canadà és enorme i moure's doncs té més dificultats. Ella ho va fer per poder-se pagar el deute universitari. Tant en molts llocs, com el Canadà, Estats Units, els deutes universitaris estàs molts anys per pagar-los. Aleshores, ella ho va veure com una oportunitat per dir, guanyo uns diners, puc pagar el meu deute i ja veig què faig a la vida. Doncs l'autora reflexiona, en aquest cas, sobre el masclisme, l'assetjament, la salut mental i l'ecologisme a través dels ulls d'una jove que està aprenent a enfrontar-se al món. Ella explica la seva experiència treballant al món del petroli en un lloc on hi ha una dona per cada 50 homes. En unes condicions extremes, allà fa un fred brutal, aïllada, vull dir, ja et dic, són ciutats falses, o sigui, s'han muntat simplement perquè tens allà on tens les màquines, doncs es munten una mena de poble, però és totalment fictici i és pels treballadors de les fàbriques. Doncs en aquests llocs on només hi ha una dona per cada 50 homes, aquestes són els números, l'assetjament no només es combat, sinó que es dona com una cosa habitual i està normalitzat, o sigui, hi ha moments en què llegeixes i és esfereïdor de parar, de dir, uf, bueno,
és que aquesta noia, jo crec que el fet d'això és autobiogràfic, s'ha buidat fent això i és una passada. Tot i així, l'autora no fa una crítica per crítica. És més aviat una reflexió o potser un diagnòstic, no? De, ella es pregunta què provoca que hi hagi un comportament tan exagerat al seu voltant per part dels homes. Com són així? Potser diu, si no estiguessin en aquestes condicions no serien així. Però llavors és allò, no? De què fa, què fa el tema, les condicions o que siguis un home, no? L'àlbum fa servir dos colors, el gris i el negre, per donar un to melancòlic a tota l'obra gràfica, i el ritme narratiu ens apropa en aquesta lectura d'un diari personal, que és una... Bueno, jo us la recomano moltíssim. Patos, 2 anys en les arenes petrolíferes. Molt bé. Molt, molt recomanable. De fet, ja té molts premis, ja no m'estranya que també... Seguim una mica amb infantil, canviem una mica d'estil. En aquest cas és una petita joieta que em recomanen també les companyes de la secció infantil. Es diu Murdo, el llibre dels somnis impossibles. És molt bufó. Té un doble premi, aquest. Per un cantó va ser guardonat amb el premi Hans Christian Andersen i també pel Strega Ragazze e Ragazzi. El premi Andersen, en aquest cas, és un reconeixement italià, és dels més importants en l'àmbit de la literatura infantil, impulsat i gestionat per la revista homònima, que es diu així, i premia cada any les millors obres, autors, il·lustradors i sèries per infants, per infantil, diguem-ne, i adolescent. I després el premi Strega es concedeix als millors llibres infantils i juvenils publicats a Itàlia durant l'any anterior a la data de la celebració de la Fira del Llibre de Bologna, que és la fira de llibre infantil i juvenil més famosa del món. És a dir, són molt bons premis. És un àlbum il·lustrat meravellós que ens presenta Murdo, que és un petit yeti imaginari i que és el narrador d'aquesta història. Aleshores, cada pàgina descriu un dels seus somnis. Sempre té la frase de... Sempre he somiat, no? Sempre he somiat que feia girar un planeta entre les meves mans. A la següent pàgina... Bé, hi ha més coses, però comença la següent pàgina. Sempre he somiat que em ficava dins d'un sobre, amb un pastís de maduixa, algunes espelmes i llumins... A la següent... Sempre he somiat que feia un castell de sorra. O sigui, va explicant coses que ell ha somiat amb una il·lustració molt original i molt, molt, molt bufona. És una mica, és poètic, de fet, una mica, ens presenta això als seus amics, amb Murdo, els seus plaers, les seves preguntes, en un recorregut on juga amb paraules, amb lletres, amb sons, per construir paisatges imaginaris. Aquest és un text d'Àlex Cussó i ens transmet tota la poesia de la infància. I també hi ha la il·lustració a quatre tintes d'Eva Ofredo, que està, bueno, ho complementen amb molta tendresa i enginy. I es tracta d'un llibre que creiem que es pot convertir en un referent dels àlbums infantils contemporanis per la seva sensibilitat poètica i delicada i que pot enamorar els més petits i els més grans de la casa. I el que passa... Volia llegir, però crec que anem molt malament de temps avui. O potser em guardo aquesta pel proper dia? Què sembla? Ens guardarem una pel... si venim a fer l'especial de l'estiu, de recomanacions, i avui potser us llegeixo, per acabar, un trosset d'aquesta de Murdo, que diu... Sempre he somiat que compartia el meu berenar amb una illa. Però no és tan fàcil allotjar una illa a casa. Ni tan sols una illa prou petita perquè cabés a la banyera o dins d'un cubell. Les illes prefereixen quedar-se on són. El seu llac, el seu riu o el seu mar. Sempre podria convidar-me a casa seva, però no seria el mateix. Com serviria unes creps acabades de fer amb xocolata fosa tan lluny de casa? Si la nit fos de paper, m'agradaria estripar-la amb 1000 bocins. Amb ells faria confetis. I després guardaria tots aquests confetis al fons d'un barret ben gran. Havent dinat, ajegut a l'herba, n'agafaria un grapat per llançar-lo a l'aire. I és que sempre he somiat que feia la migdiada sota les estrelles. Molt bonic. És molt bufonet, sí. Això està recomanat més per a partir de 7 anys, 8... Però bueno, els petitons sempre igualment se'ls hi pot llegir. O sigui que res, us deixo avui amb el Murdo. I ens guardem l'altre pel proper dia, que l'altre és molt especial. Molt bé. I a més, el proper dia ja sabrem... Ah, spoiler. Aquest no té premi encara. Aquest està nominat. Els Premis Llibreter. I en parlem el proper dia, els Premis Llibreter, que se celebren la setmana que ve. Per tant, sabrem si guanya o no i donarem més informació. Fantàstic. Ens ha quedat rodó, fantàstic. Això. Fantàstic. Àlia Ardanuí, com sempre, moltíssimes gràcies des de la Biblioteca Montserrat Roig. A vosaltres, moltíssimes gràcies. Adéu. Bueno.